L'Hotel La Ràpita fa més d'un any que està tancat al públic. Ho va fer el 15 de març del 2020, quan es va declarar l'estat d'alarma. Amb prop de 460 llits, la meitat de les places hoteleres de La Ràpita no els hi sortia a compte obrir. Amb la vacunació avançada, ara es plantegen tornar a acollir turistes a partir de finals de maig. Ha sigut molt dur. Vull dir, jo venia aquí cada dia, cada dos dies, per a, bueno, fer controls i coses, i al principi em costava. Em costava molt entrar aquí, veure això tancat, després a part de la reforma que s'havia fet, i va ser dur, personalment. I els meus companys, doncs, bueno, també està un any sense treballar, sí que han tingut les ajudes dels ERTEs, encara que en retrasos i aquestes coses, però bueno, sí que hem tingut tots un sou i l'empresa ens ha recolzat sempre. Si no passa res, el dia 31 de maig tornarem a obrir les portes, creuem els dits, que no passi cap cosa estranya, i la intenció és tindre obert fins a finals de setembre o si podem arribar fins al Pilar. Un dels motius pel qual l'hotel està tancat és perquè també es va cancel·lar el programa Inserso de viatges per a la gent gran. És l'únic hotel de les Terres de l'Ebre que treballa amb este programa i això els permetia seguir oberts fora de temporada. Amb bona part de la població major de 65 anys vacunada, el govern espanyol es planteja reprendre el programa al setembre. Això ajudarà no només a l'Hotel La Ràpita, sinó també a les agències de viatge que depenen d'aquest tipus de client. Inserso per a nosaltres és un punt important, sobretot a la temporada baixa. Vull dir, hem de pensar que són gent que solen viatjar a partir de l'octubre i fins al mes de maig. I, clar, és una època important perquè és una època en la que nosaltres no solem treballar volum. Fa, pues, aproximadament un mes o una mica més que hi ha gent que ja està venint a preguntar. O sigui, ja ens pregunten si hi haurà viatges d'Inserso, si a partir de quina data es podrà viatjar, gent que no s'ha pogut donar d'alta aquest any o l'any passat i ja venen a preguntar per a donar-se d'alta, i llavors això és positiu. Les agències de viatge també estan expectants si es reactivarà el turisme internacional, que representa el 90% de la seva facturació. Amb la vacunació ja han començat a rebre les primeres reserves i esperen que per l'estiu ja puguin treballar amb més normalitat.